presentem un nou tipus de jocs sigilosos, adrenalítics i molt silenciosos. L'acció sigilosa és un subgènere dels jocs d'acció en tres dimensions que té les seves pròpies característiques. Els protagonistes d'aquest joc són herois solitaris a mig camí entre agents secrets i despietats assassins a sou. Un bon representant del gènere és en Sam Fisher, protagonista de Splinter Cell, un joc basat a les novel·les de Tom Clancy. Les seves armes principals són el sigil, l'alta tecnologia i la imaginació del jugador per resoldre amb èxit totes les dificultats que se li presenten. Un dels precursors d'aquest gènere són els jocs d'ambientació fantàstica Thief i Thief 2, on per primera vegada es va fer servir l'obscuritat i el sigil com a eines imprescindibles per superar els obstacles de les missions. A l'actualitat, la fantasia ha deixat pas a les intrigues internacionals, marcades per les operacions de lluita contra les màfies i el terrorisme, com a EG2 Covert Strike, en què ha col·laborat un exmembre de l'exèrcit britànic. Fent servir les ombres i tot un ventall d'armament i eines sofisticadíssimes, els herois de l'acció sigilosa s'obren pas sense contemplacions. Encara que, de tant en tant, a aquests agents especials se'ls disparen les alarmes, obligant-los a tornar a començar. Un altre d'aquests agents sigilosos és el popular Snake, protagonista de la saga Metal Gear, que molt aviat tornarà amb una aventura plena de sorpreses, estratègia i molts gadgets. També és un personatge inquietant l'assassí a sou calb i elegant dels jocs Hitman i Hitman 2. En aquest cas, però, la seva motivació és la venjança. Siguin quins siguin els motius, els protagonistes de l'acció sigilosa són dels més perillosos que ens podem trobar en els jocs d'acció de tres dimensions. Per si de cas, no facis gaire soroll.